Ho dèiem ahir, Melmúria és una de les empreses presents a la Fira Biofac de Nuremberg, que reuneix aquests dies els productors d'aliments ecològics i orgànics. L'empresa perellonenca hi està promocionant la gamma Biomúria, que inclou mel ecològica, xarops i suplements alimentaris i mel de sabors. Aquesta última ha estat guardonada amb el Premi al millor producte bio de la Fira Biocultura Barcelona i va ser escollida entre més de 18.000 referències. Han pogut vindre a Biofac enguany, a la Fira de Producte Ecològic Internacional, i han pogut vindre amb els productes de les nostres terres, clar està. I per això ensenyem el producte que han guanyat el 2016, el millor producte ecològic de tot això.